Els números parlen per si mateixos i aquests confirmen el bon estat de forma en què es troba el Reus Deportiu a l'Hockey Lliga. Hi ha dos factors que permeten que el conjunt de Jordi Garcia se situï en la segona plaça en solitari de la classificació i encara sense haver perdut cap partit. El primer és la solidesa defensiva i el segon, el Palau d'Esports. Comencem pel primer. El Reus és l'equip menys golejat de la competició domèstica. Els de Jordi Garcia han encaixat 11 gols en 9 partits, és a dir, poc més d'una diana per duel. Bona part d'aquest èxit es deu al gran estat de forma de Càndid Ballart, que ha jugat la majoria dels partits, i també Daniel Viña. Després del Reus, el Barça i l'Igualada amb 15 i 17 gols encaixats respectivament són els equips menys golejats. L'altre punt que explica la solidesa de l'equip és el factor Palau d'Esports. Els reusencs han jugat 5 partits com a locals i han sumat 5 victòries, provocant que la Bombonera sigui un fortí inexpugnable. Només el Barça manté el ritme del conjunt de Jordi Garcia com a local, això sí, amb un partit menys jugat a casa. Aquests registres positius, com dèiem, situen el Reus a la segona plaça de l'Hockey Lliga. Tot i això, la plantilla té clar quin ha de ser el pròxim repte a la competició domèstica: guanyar un partit com a visitant d'una vegada per totes.